No importa cómo grabes. A ver. Huele a mierda. I no estem en el desert. Urbano. Ambient urbano. Estem cercant localitzacions. Per si el vostre... I ara aquí que no hi ha gent vaig a blogueig. I ella està, pues està bastant bé aquí, eh? Bé, doncs hem vingut a gravar. Jo ho compro. La Marga ho compra. Bé, hem vingut a gravar, és una pràctica, com sempre, ja és el tercer vlog que he gravat una pràctica, se nota que m'agrada I a més, una n'hem enviat. Ai, veurem. A ver si arriba. Ole. No, no ho faré. Un pie sí. Gerard, o sea, no, és un representant de jo a cara alta. No. Bueno, pues estem mirant localitzacions i res. Jo vull saber què és aquesta escultura. Una cosa molt guapa. I doncs sí, amics de YouTube, això se considera art avui en dia. No te passes. Ahora me ha venido tu cara. Me l'imagino amb un màntel, llegint, en plan, hipster. Quin dia sortirà? Quin dia sortirà? Sortirà dimarts que ve. No. Bueno, estem cercant un parc i en Miquel s'ha perdut. És a dir, soc l'únic que no té internet ara mateix i ningú mira. Inútils, hashtag inútils. Jo és que cada no té megas. Vaya mentida, segur que té doble. Com sempre, mos està anant tot rodat. Saps si haguéssim fet stories, saps si haguéssim mirat les localitzacions? L'altre dia miràvem localitzacions. Ho varen gravar, ho heu vist fa Sort res. tenim aquella. Està gravat? He menjat alitas, María Cubillas, y bien más palomitas amb maionesa i Y patates. vamos a nuestro... Eso sí, bueno. ¿Quieres este que hace así? Pues te dic Carme. Bona Carme. Hola Carme, em mireu. Jeje, soc jo. I jo, hola Miquel, hola. Jo? Ah, no, jo no. Unazo, a unazo. Hasta los ojos. El documental d'una torre. Oye, la... Ja vas, cabrón. Camit. Jo li pensaré. Me'n vaig. La zorra se quiere ir. Mirad una zorra de cerca. La gent posa a la càmera en plan, jo soc youtuber i sortiran a un vídeo. Sí, estan allà rient de la càmera. Me estoy grabando porque soy Me estoy grabando. narcisista. Es mi Lleva 11. Perquè vas estar fent les cindres de matí mirant entrevistes de Natel Losfe. Bota d'estar, bota. Ui, d'en Gerard. Mira. Descripció d'en Gerard. Aquesta baixa per una corda. I aquest l'espera. I després terremoto. No marga. Vas aquí. Vas aquí. Pues yo me drogaba con grave. Me comía la pintura y luego vomitaba purpurina de colores. Pues res, jo vaig ser mentre que el vostre dueño una altra vegada se'n va. Se'n va! Hola! No sé com m'estic gravant. Està gravant, sí. Hola! Mira, estic fent un dibuix. No sé com quedarà, però bueno. Mireu, allò és la nostra classe. Una puta merda.
Mira que guapo. La Marga no me comprèn. Ja te confio jo, què conya fas tu? Què és això? Un reto. No m'estiris els cabells, això és Sí, home! De què vas, puta loco? Deixem la Marga aquí tota sola. Ho vull a part. No, a mi que s'ha fent cara de l'ago. Que susto dels meus subscriptors, Marga. De què vas, capullo? Jo no m'agravis. Bueno, no nos acercas pocos. Shh, que da clases. Marga, sense Ja, però si te falles, sí, no ho puc evitar. Què tal se sent aquí? Bé, menjat, estic a mig metre, tampoc. Això és plano. I aquí tenim el dibuixant de còmics. Ui, te s'ha començat a dir. Ja, perquè fa setmanes que no la carrec. Bueno, ja som a ca meva. No hem pensat a despedir el blog, però ho despedes cara, així que... res, mos veiem un altre dia. Vinga, adeu.